El PSUC o els socialistes per exemple, Treball, no tant que és una publicació del PSUC, doncs de seguida que es comença a construir, doncs se sap, per tant, vull dir, de seguida el 85. La frontera pirinenca està sent abundantment fortificada. Més i més poder armament fa cap a aquella zona. A Barcelona no es pot edificar per manca de ciment, perquè tota la producció és esmerçada en la construcció de la línia de Franco, els Pirineus. La concentració de tropes és evident i descarada a les comarques de Figueres, Uon, Ripoll, Puigcerdà, Sant Urgell, Vienya, Tremp, Berga i tantes altres. Aquesta plaga militar franquista que ha donat els camps i les viles catalanes empitjorant la ja desastrosa situació. Els horts i fruiterars, els corrals i els ramats són víctimes de la febre militar del règim. Cada poble, cada vila o masia és obligada a vestir a la gent o a vendre els proveïments o els preus assenyalats per l'autoritat franquista militar. Això quan no són requisats o amb necessitat moral. Necessitat nacional, no? Bé, per tant, com veieu, és secret però se sap, no? I, naturalment, doncs, com que se sap, hi ha gent que passa a tenir aquesta informació doncs, a la gent que està a l'exili, la gent que fa aquestes publicacions, però també al govern republicà de l'exili. I aleshores, doncs, com que estem en aquests anys, 46, veieu, després de la Guerra Mundial, el règim franquista acaba amb desgràcia, Itàlia o Alemanya, en canvi a Espanya, doncs continua un règim militar, doncs d'alguna manera la qüestió espanyola bé és tractada també a l'ONU i per tant el règim espanyol serà condemnat. I per tant una de les coses que també surt en aquestes discussions de l'ONU és aquesta fortificació que es fa. I per tant d'alguna manera hi ha una sèrie d'informes de l'ONU i els mateixos membres de l'ONU envien, diguéssim, investigacions sobre el terreny veure aquestes coses, però naturalment els que podrien oposar-s'hi més, com pot ser els francesos, que són els veïns i que veuen què s'està fent, doncs naturalment fan una memòria a l'any 46 que no és especialment negativa. Fins a l'any 44 no hi havia cap fortificació moderna a la frontera dels Pirineus, només hi havia obres molt antigues. Després de l'atac de Riells, realitzat a l'hivern del 44-45, que refereix als fets de la Vall d'Aran, doncs es va decidir de començar la construcció de determinades obres fortificades. A la sisena regió, el Burgos, en Sebastià, es va contractar amb agençar unes quantes posicions naturals ja coronades amb fortificacions antigues. Les dificultats del terreny, a la cinquena regió, centre, són de tal manera que l'on és ja inútil de construir fortificacions. La frontera és ja considerada com suficientment impenetrable. Un pla una mica més complet sembla que s'ha aixecat a la quarta regió. No hi ha res, no hi ha cap objectiu. Un pla més complet, però no fan cap informe que sigui molt negatiu i que ho vegin com un perill. I aleshores, també quan venen els inspectors de l'OMI, doncs realment aquí es fa una trampa i se'ls tapa una mica. De manera que aquesta premsa clandestina, veieu això que se'n fa amb això, ja que la premsa normal no parla d'això, en canvi la premsa clandestina de l'exili fa referència a la visita que fan aquests enviats de l'ONU, per tant parlen del sector de Ribes de Freser, que diuen que les fortificacions i trinxeres foren ocultades por grandes carteles con anuncios. I pel que fa a l'àrea de la seva urgent, informació més explícita diu: totes les fortificacions i nivells de ametralladores visibles des de la carretera i principalment els establecidos a la finca llamada Cortingles, situada a uns 3 o 4 km sobre la carretera que des de la Farga se dirige a la Seu d'Urgell, foren camuflados con árboles i en la precipitació hicieron uso hasta de los árboles frutales de la finca, haciendo más de 200. A un kilómetro aproximadamente en la Farga existe una curva pronunciada que se encuentra minada para voladura. El trabajo de minaje fue también camuflado con árboles. Los agregados militares, que al parecer no tenían libertad de control, eran conducidos entre un séquito franquista de militares y diplomáticos
espiritualmente no hicieron otra cosa que limitarse a comprobar la apariencia exteriormente pacífica de la zona fronteriza, aunque realmente la mise en escena, bastante grosera, no hubiera resistido a un análisis medianamente inquisitivo. Para que yo solo falta la pena que los exportos, los banquets, los exergeros, los hombres, los barcos, los padeces fonologistas y los militares, pues, que regocijándose y mofándose poco menos que públicamente por la forma que habían burlado las investigaciones. Bé, per tant, doncs, aquest control, vull dir, passa, tant no s'hi dona importància. Bé, aleshores, doncs, aquesta línia, aquesta construcció, doncs, tenia realment una utilitat. Va ser pensada, com us he dit, doncs, per un enemic important que havia d'arribar al món amb columnes blindades, motoritzades. Podien ser els aliats en un primer moment, i més endavant doncs, es podia pensar que podien ser doncs, tropes comunistes que van donar després origen al Pacte de Varsovia, però en realitat doncs, aquesta línia mai no va tenir una utilitat pràctica ni va ser usada per l'exèrcit perquè no va haver-hi invasió ni combat i no va servir, com ja vam dir, doncs, aquest problema dels màquines que volen d'una altra manera. I per tant, va ser una obra tan inútil com va ser inútil la línia Maginot. De fet, n'hi ha moltes obres de fortificació que són inútils, ja des de l'època medieval, on podem trobar altres, altres exemples de castells que són inútils. Jo aquí podria citar, doncs, per exemple, el castell del Montgrí, que va ser impulsat pel rei Jaume II, segle XIII, per posar-se els comtes d'Empúries, que veieu que també és un castell que es va arribar a construir les parets exteriors, però no es va arribar a cap a mà. És una de les avalles importants que tenim a l'Empordà. En tot cas, doncs, aquesta obra també ha quedat com un testimoniatge curt d'una època perillosa per al règim, de militarització de la societat i que és doncs, el símbol de la dictadura de la defensiva que va saber aguantar el temps d'espera que va conduir la Guerra Freda i que li va permetre vincular-se a l'òrbita nord-americana. De fet, això que us deia, que intentaven d'alguna manera doncs, impedir que vingués un exèrcit del nord, doncs, feia que s'hi concentreixin en els Pirineus una quantitat important de tropes. De manera que hi ha un general anglès que visita l'estat espanyol l'any 50 i que es mou, per tant li facilita la informació doncs, com està desplegat l'exèrcit espanyol i té l'oportunitat de conviure amb militars espanyols i arriba a escriure. Tota la superfamilitat d'avui dia està encaminada a la següent consideració principal, la defensa de los Pirineos. Siempre que a un español se le menciona la posibilidad de la guerra, vuelve automáticamente los ojos a la inmensa cordillera que, extendiéndose a lo largo de 400 kilómetros, protege la parte nordeste de su patria y la isla del resto del mundo occidental. Y aleshores, aquest militar, quan comenta aquesta concentració en els militars espanyols, els diu que aquest paper que fa l'exèrcit espanyol, doncs de ser de fer un paper de ser comunista, si voleu, de defensar Espanya del comunisme, doncs que aquest paper no s'ha de fer als Pirineus, sinó que s'ha de fer doncs, molt més enllà, i per tant la defensa real d'Espanya creu que s'ha de fer en el riu Elba, a l'Alemanya Occidental, i no als Pirineus. I per tant, doncs, d'alguna manera, doncs, indica que aquesta concepció està